L'Ajuntament d'Ontinyent ha finalitzat 3 actuacions al barri de Sant Rafel, al marc del Pla d'Obres i Serveis Tornem Junts. Una inversió del voltant de 120.000 euros amb la qual s'han efectuat millores a l'espai adjacent al Centre de Salut i el Centre de Dia de Malalts d'Alzheimer, a la Glorieta de l'Orutjol i al carrer Gaspar Blai al Buisec. Com recordareu, era doncs, un brossal i el que vam passar és a adequar-ho de manera que ara tenim un espai net entre el Centre de Salut i el Centre de l'Alzheimer. També per part de l'Associació de Veïns es reclamava una millora al parc de l'Orutjol. En aquest cas hem invertit 27.000 euros per tal de poder formigonar determinats espais amb formigons fratassats de diferents colors i finalment coincidint també amb l'apertura del centre que hem cedit a FAO en el carrer Gaspar Blai al Buixec, el que hem procedit és a ampliar i vorera amb una inversió de 45.000 euros per tal de fer més còmode i fer també més segur l'accés de tot el món i especialment el de les persones més vulnerables que són les usuàries del centre. I ja està molt bé el fer l'orutxol en formigó d'este de color, formigó prensat, poden caminar persones majors, no cauen. Amb una injecció de quasi 1 milió d'euros, el Pla Tornem Junts inclou millores a la via urbana, com l'accés al Museu Tèxtil, actuacions a les voreres del carrer Tirador o l'asfaltat del carrer Madeixes. Les zones verdes i parcs de la ciutat també han sigut un punt important, amb, per exemple, actuacions al Parc Pere IV, a l'Ausias Marc o al Vicent Andrés Estellers. I en l'àmbit esportiu, el sostre del Trinquet o el frontó antic també tenen cabuda dins d'aquest pla. El Pla Tornem Junts, mitjançant el qual el que es pretenia era potenciar els diferents sectors econòmics de la ciutat. Vam ficar també un pla per tal, d'alguna forma, beneficiar els constructors, arquitectes, aparelladors, etc. d'Ontinyent, mitjançant un pressupost que rondava els 900.000 euros, gràcies al qual hem pogut fer més de 30 obres a tots els barris de la ciutat. Així, fins a 38 obres públiques. Amb el Pla d'Obres i Serveis Tornem Junts, no només es dona una espenta a l'economia local, sinó que a la vegada s'actua per millorar la imatge i funcionalitat de la ciutat d'Ontinyent.